Anen a beura con me importar referencias mi chansán Zotero Connector. Zotero Connector es un complement que se instala al navegador y et permet importar referències i també els PDFs associats si aquests estan disponibles. El primer que has de fer és instal·lar Zotero Connector des de la pàgina de descargues de Zotero. Cliques perquè s'instal·li. I el veuràs aparèixer a la part superior dreta de la pantalla. Hi ha vegades que s'amaga i has de clicar en extensions per deixar-lo sempre visible. Ara anem al cercador de les biblioteques UAB i farem una cerca. Visualitzem uns resultats, podem navegar per les pàgines i ara clicaré a la icona de Zotero. M'ha dit que s'ha instal·lat correctament. I ara veieu que la icona ha canviat per una carpeta. La icona es transforma en una carpeta quan veu que hi ha moltes referències a importar. Clico sobre la icona i aquí tinc les referències, que són les que jo estic veient en aquesta pàgina. Puc seleccionar algunes referències, puc seleccionar-les totes, li dono l'OK. I veieu que aquí me les està mostrant per importar-les. Veieu que no només té referències, sinó també alguns PDFs que ha trobat. Puc importar-los a la meva biblioteca o puc escollir alguna carpeta. Jo ara escolliré la carpeta Neuromarketing. Aquí puc escriure etiquetes, que poden ser paraules clau, matèries. Li dono a fet. I ara obriré Zotero. I aquí ja els tinc. A la carpeta Neuromarketing tinc totes les meves referències. Tinc articles, tinc també algun llibre. I veieu que algunes referències tenen el text, el PDF associat.